Amb un retard de collons ens arriba el penúltim tren del dia. La salutació maquinista, la 111, seients de visita llarga, la primera que es va reformar, i la 115. Déu-n'hi-do el retard que porten avui. I gaudint de la fresqueta que tenim ara mateix aquí a l'estació de Ribes, que no durarà gaire perquè ja estem a l'estiu. Això és tot des de l'estació de Ribes de Freser. Adéu-siau.